No hi ha un moment que decideixes dir, avui em llevo i faré riure. No. Tot és un procés, en el meu cas, a la meva vida, en general, bastant fluid, bastant fluid. Jo recordo de nano ja fer teatre al col·le, als finals de cursos, d'alguna manera feia riure, també feia drames, i és clar, vas veient que a la gent li agrada i que et respon, no? Llavors, a més gran, quan jo estudiava a la universitat, també de seguida em feien sortir. Sempre he tingut aquest punt d'humor de caure simpàtic a la gent, no? I llavors veus que potser això en pots viure, però tampoc em fas no et preocupes massa. T'agrada més fer-ho que... Jo sempre dic que jo hauria d'haver sigut constructor de pisos, però no he tingut temps, no he tingut temps. Sempre la gent m'ha rigut, i vas fent al llarg. Sí que hi ha moments puntuals. Jo quan vaig fer el doctor Parramon, amb el Capri, sí que llavors vam veure que podíem fer riure molt. Va ser la primera sitcom que es va fer a Espanya, no? Amb el Caparrós. I veus doncs, que pot funcionar. Després vaig tenir la sort, doncs, no sé, de doblar el Woody Allen, que també era d'humor, o doblar el Jerry Lewis, que també era d'humor. Però després amb el Paco Morán, que van fer una història d'humor extraordinària en el país, no? 13 anys fent riure, a teatre ple tots els dies d'aquests 13 anys, amb més de 3.000 representacions i 2 milions d'espectadors. Vull dir que, esclar, va anar fluid, i aleshores, bueno, això ha anat funcionant. Però no és que jo més aviat sóc una persona sèria.